Mmm, porque sabemos lo que te gusta, te traemos las papas más sabrosas que encontrarás. Tenemos para ti hot dog, salchipapas, papi carne, papi pollo, completas y recompletas. Ahora con la bebida, a tu gusto, salchi hot dog, para chuparse los dedos. Sant Andreu de la Barca va celebrar una rebella de Sant Joan amb una certa normalitat després de l'aturada de l'any passat. Amb actes organitzats per la Colla de Diables, el Centre Excursionista Pitellat i l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca el punt neuràlgic de les activitats va ser el parc central. Des de les 7 de la tarda va començar a rebre els més petits, que, en cita prèvia, volien començar a preparar diferents estris en els tallers de manualitats que s'havien preparat. Els actes van comptar amb la presència del regidor de cultura, Juan Pablo Eas. Anna Serra, presidenta de la colla de diables, va llegir el conte de la bruixa del senyor Arnau. Fa molt i molt de temps, quan els avis dels vostres avis encara no eren avis, imagineu-vos si fa temps, eh?, pels carrers i places de Sant Andreu de la Barca, rondava sovint una bruixa. Compte que des de la colla de Diables tenen intenció d'imprimir-ho i posar-lo a la venda. Quan surti ja us avisarem perquè tothom que vulgui el pugui comprar, si vol, per tenir-lo a casa. La flama del Canigó va arribar, com ja és habitual, de la mà del centre excursionista Pitallat, que va ser l'encarregat de donar lectura al manifest d'enguany de les tradicions i un dels costums més notables de la comunitat catalana. Posterior a la lectura, fer el traspàs de la flama als més joves de la colla de Diables per poder encendre la foguera, situada, com cada any, a l'esplanada de sorra del mercat setmanal. La bruixa del senyor Nau va cremar un any més, va estar voltant per la ciutat fins que se la va caçar i se la va portar a la foguera. L'encesa d'enguany va anar a càrrec del jovent de la colla de Diables. L'hora de la foguera no va ser anunciada per seguretat i per evitar aglomeracions, però això no va impedir que congregués a ciutadans que no van voler perdre's el moment. Això sí, molts menys els que estiguin acostumats al moment de l'encesa. La rebella ha tancat la nit a Sant Andreu de la Barca sense incidents destacables.